La comarca de la Garrotxa és una de les més boniques i singulars de Catalunya. A través de 15 rutes en descobrirem la història, l'art, les muntanyes i els secrets que tenen ciutats com la seva capital, Olot. Entre elles, una bona ruta per fer-nos una primera idea geogràfica de la realitat garrotxina és la dels miradors, que ens permet contemplar gairebé totes les perspectives d'aquest territori aspre, antic, volcànic, fascinant i acollidor. Per conèixer i entendre la comarca cal saber la seva història i per aquest motiu hi ha diverses rutes que l'expliquen des de diversos punts de vista, des de la creació dels volcans fins a la revolució industrial, passant per l'època romana, la guerra dels remences, les guerres carlines. La ruta de la via romana, per exemple, ens ofereix la possibilitat de caminar sobre les pedres de la via del Capçacosta, que amb més de 2.000 anys d'història connecten la Garrotxa amb el Ripollès. Ara bé, la major part del patrimoni més ben conservat de la comarca és medieval. L'edat mitjana va ser temps de pelegrinatges, com el que ens proposa el Camí de Sant Jaume, però també va ser el moment en què van començar a construir-se els primers pobles al voltant d'ermites i castells. La ruta medieval, la de les ermites romàniques o la de Vila Jueva de Besalú en són una bona mostra. A mitjans del segle XV, la vall d'Hostoles es convertia en l'epicentre de la primera revolta europea per l'alliberament dels pagesos pobres. Seguint amb la història, en el segle XIX, nombroses indústries van aprofitar la força de l'aigua per fer moure les màquines de les fàbriques. En veurem algunes en la ruta del patrimoni industrial. Ara bé, tot i que és evident que aquesta comarca ha estat important al llarg de la història catalana i destaca en multitud d'àmbits, n'hi ha un que la diferència de qualsevol altra: els volcans. El Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa és una meravella geològica i natural, amb una quarantena de cons volcànics i 20 colades de lava. Amb rutes com les dels volcans d'Olot, les colades de lava o el cor del Parc Natural, podem visitar i conèixer els secrets i les meravelles d'aquests indrets que marquen la personalitat de la comarca.